somehow her music is an accurate reflection of her energy, her vibe, her life force. It's a very, very engaging feeling. It's a very, it's very alive. Energy you emit on the stage is a beautiful thing. The way it not just you can see it for the other musicians, but for the audience, it's a beautiful thing to watch. Com a programador és molt satisfactori doncs tenir propostes com les de Giulia Valle perquè crea afició, crea públic. Hi ha una complicitat entre ells tres increïble i la creació és permanent, perquè és una de les virtuts d'aquest trio és que encara que l'escoltis mil i una vegades i escoltis aquells mateixos temes, mai sonen igual, no? When listening to the music, one thing that I thought of, which was more Mingus than anything else, actually, interestingly enough, just because of the tempo changes and the sort of episodic nature of certain things and then how things move together. Ella ha anat consolidant-se dintre el segell i també, evidentment, la seva carrera artística ha tingut una evolució que ha quedat representada en el nostre catàleg, de manera que avui en dia jo la considero, per mi, tan important com per no haver tingut la sort de poder gravar músics com Brad Meldow, com The Bad Plus, com Ambrose Akinmusire o Robert Glasper, per dir-ne alguns, no? O sigui, per mi forma part d'aquest nivell de músics dintre del meu catàleg. Pues nada, amigos, dirección Blue Note. Hoy es un viernes 3 de julio y voy a tocar con mi trío en esta mítica sala en Nueva York
y la verdad es que para mí es un placer. Players are interesting because they, you know, sometimes they are the life, they are the blood, they are the pulse of the band. And over the years, I have felt very close to people like Jaco or Christian McBride, certainly Ray Brown, certainly Dave Holland. I never got to see Charles Mingus, but his music has spoken to me in a very direct way. But these are people whose personalities are so pronounced, you almost feel like the instrument is just the device that enables their life and their energy to speak to people. And that's how I feel about Giulia. Una música molt particular, molt original d'ella, i en qualsevol festival que vagi segur que tindrà un impacte molt diferent a qualsevol altre grup, que més o menys els grups europeus els coneixem més o menys les línies que tenen, però és que la Giulia té una manera de fer les seves composicions i d'interpretar-les que segur que funciona, o sigui, perquè funciona sempre. O sigui, llavors no veig per què fora no tingui que funcionar encara més, perquè serà un impacte. El directe de la Giulia és molt difícil d'igualar, almenys amb els artistes que jo conec.
perquè una de les virtuts també que cal destacar de Giulia Valle és que és una creadora inconformista, una creadora que sempre busca la forma de trobar un so propi, una forma d'expressar-se per ella mateixa, fora dels clixés, fora de les convencions, i buscant doncs, sempre dins d'ella allò que vol dir. Tenga incluso un punto vacilón. Quizás lo he marcado demasiado rápido, pero todos sabemos que dentro de un beat podemos estar encima del beat, podemos estar un milímetro por debajo o un milímetro por delante, digamos, ¿no? Y va a cambiar mucho la percepción. Paruriri, parurira, paruriri, tumpa, pumpa. En el cas de Giulia Valle, jo sempre la tinc present amb una imatge a casa seva amb un pòster de Sex Pistols a un costat i de Charles Mingus a un altre. No sé qui de més punk, no? Si Charles Mingus o Sex Pistols, però ella tenia clar que aquests dos grups o aquestes dues propostes estaven a la mateixa, amb la mateixa força i amb la mateixa rebel·lia. No?